Aquest és el moment en què la policia local informa als responsables de l'empresa que explota el local Nassau Beach de Palma que a partir de les 2 del migdia els tallaran l'aigua i el corrent. L'autoritat portuària de Balears ha hagut de recórrer a la via judicial per fer fora del local aquesta empresa. El termini ha acabat i anem en directe. Ana Rubio, bon dia. Finalment, se n'han anat? Bon dia, doncs encara no han marxat, però ja els han tallat el subministrament d'aigua i de llum i en aquests moments hi ha dos agents de la policia portuària que estan esperant que l'empresa lliuri les claus del local. Mentrestant, el personal de l'establiment continua recollint tot el material i el gènere que tenien dins del local. Dic que l'autoritat portuària disposa des d'ahir del document judicial que els permetia entrar i desnonar l'empresa que explotava el Nassau Beach. Aquest és el darrer capítol d'un conflicte que va començar el passat mes de desembre. Des de llavors, l'empresa Insula Avantia ha estat explotant aquest local sense autorització. Porque hacían negocio más que nada. Y cobraban muy caro, que se pasaban. Un agua, 3 €. Un sorbito es carísimo, Se la marca de que cobraban encara. Es cobre dos, encara cobren. Com ja hem dit, en aquests moments hi ha agents de la policia portuària que estan esperant i negociant amb l'empresa perquè lliurin les claus del local el més aviat possible. En aquests moments ja no tenen ni llum ni aigua.